Sí, penso que és una campanya molt encertada. Quan diguem, el València s'ha de promoure, s'ha d'impulsar, s'ha de protegir, però el més important és que l'utilitzem i que ho fem en normalitat. I jo crec que també és important que, com més d'esta campanya en concret, no? Que si fuja també dels actes més protocolaris, de lo purament escrit, i que anem també al nostre dia a dia, no? I quina millor forma d'entrar en el dia a dia avui en dia que fer-ho a través de les xarxes socials, que ahir estan més xicotets, estan més majors, estem tots, i és una forma també d'una forma molt fresca utilitzar la nostra llengua i que ho fem tots de bon gust. Estos stickers han sigut molt divertit fer-los perquè, clar, tenim que agarrar frases, expressions valencianes molt típiques, genèriques, i baixar-les. L'únic que, clar, que són frases que utilitzem en el dia a dia. Podem donar-li un sentit a altres segons el moment concret, llavors hem de ser lo suficient generalistes, però concrets en un poquet de xoc. Sí, ho comentàvem també, no? Que ara mateix hem començat en els stickers més coneguts, podem dir. He vist per ahir un bon onicresol, un bon dia tot el dia, un va de bo, però comentàvem, no? Que anirem incorporant i que realment seria això interessant, no? Que els mateixos parlants, els mateixos valencians que utilitzem la llengua, que siguin els que ens presenten iniciatives per anar incorporant expressions nostres.